Iridi hem presentat querella com a acusació popular pels fets succeïts en les manifestacions de Pablo Hasél, en les quals una noia va perdre l'ull per l'impacte d'una bala de foam. Concretament ho hem fet pels delictes de lesions subtipus agreujat, per pèrdua o inutilització d'un òrgan principal, però també per un possible delicte de tortura i o integritat moral. Ho hem fet contra dos possibles autors, dos agents que a partir de la identificació que hem dut a terme de les càmeres i els mitjans de comunicació, etc., arribem a la conclusió que només poden ser dos dels agents que es trobaven en el cordó policial qui va disparar, i també ho fem contra el sotsinspector per autoritzar l'ús de les bales de foam d'aquesta manera o no supervisar suficientment bé el com s'estava duent a terme. Considerem que els fets són molt greus perquè una altra vegada s'ha perdut la visió d'un ull a causa d'una actuació policial. Aquesta vegada sí tenim la certesa que és per l'impacte d'una bala de foam, per tant entenem que és en el marc del procediment penal que s'ha de determinar i depurar les responsabilitats oportunes, però també tornem a dir una vegada més que trobem incomprensible que segueixi sense ser públic el protocol de les bales de foam. Volem tenir un coneixement de què hi diu en aquest protocol, però en tot cas el que tenim fins ara, la informació que tenim fins ara, és obvi que el fet que hi hagi una persona que hagi perdut l'ull sent el foam una arma de precisió, doncs és un fet molt greu i que s'ha d'investigar.